A tots, donar les gràcies a vostès per la seva assistència a la plataforma, per convidar-nos i permetre-nos i donar-nos un espai per a exposar la nostra opinió, que crec que l'hem manifestat en altres àmbits, l'hem manifestat en premsa, en ràdio, allà on es deixen, i també l'hem manifestat en els plenaris de l'Ajuntament de Xàtiva, però potser toca que davant de tant de públic la gent sàpiga exactament quina és la nostra opinió, quins són els nostres objectius i cap a on volem anar. Però que ho sàpiga en aquest cas de primera mà. A mi m'ha tocat la part de les alternatives. Jo crec que tots els que estem així som conscients que hi ha alternatives. N'hi ha alternatives i moltes. Evidentment, nosaltres, com ja vam dir ahir en la roda de premsa, tenim un objectiu principal i crec que l'objectiu el compartim tots. És un pla alternatiu a l'abocador de Llanera. És un pla alternatiu a un macroabocador, és un pla alternatiu a una instal·lació sobredimensionada, calcular per a un territori i per a una quantitat de fem que ja en aquests moments no va a produir-se. Per tant, crec que partir d'aquesta màxima és important per a que tots tinguem clar què volem fer amb el nostre fem o què es pot fer amb el nostre fem. A mi m'ha agradat no deixar mai de banda el tema de la plataforma, encara que avui està així Xavi i pot explicar-ho, perquè crec que la gent no ha sigut conscient del problema del fem fins que no li ha arribat el rebut del cor a sa casa, que ningú sabia el que era, però n'hi ha molta gent en aquesta comarca i en comarques veïnes que porta molt de temps treballant en defensa del nostre territori, en defensa del nostre medi ambient i en contra del macroabocador de Llanera. Crec que qualsevol política de residus s'ha de plantejar contràriament a com s'ha fet la planificació de l'abocador de Llanera. És a dir, una instal·lació enorme per acollir una quantitat de fem enorme, molt moderna, almenys en els plànols que es queda bonica i tot, sembla que la gent podrà anar allí inclús a berenar i a passar el dia, però això no és la realitat de l'abocador. Crec que això ho hem de tindre clar. Per tant, tot plantejament que es passa sobre la gestió de residus passa, evidentment, en contra del model que existeix actualment. Evidentment que n'hi ha alternatives. N'hi ha un problema en la gestió de residus que no m'agradaria tampoc deixar de banda, que és la pròpia creació dels plans zonals i del consorci. Nosaltres pensem que la Generalitat Valenciana té deixadesa en una de les seves funcions fonamentals, que és l'ordenació del territori, l'ordenació adequada del territori analitzant cada una de les seves necessitats. A la Generalitat Valenciana li resulta més còmode que s'organitzaren àrees, que s'organitzaren plans i que a partir d'ahí campanya. En aquest cas, fem deixadesa de les seves responsabilitats, la fonamental de les quals és una ordenació adequada del territori. Bé, dit això, evidentment hi ha unes alternatives. Nosaltres partim de la base de que l'alternativa de la gestió de residus ha de ser una alternativa que tinga com a marc territorial la comarca. La comarca natural o afegida, conforme vaig a veient-se, però en principi la comarca, per no sobredimensionar un problema que realment no tenim. Evidentment, tota gestió de residus ha de passar per la minimització i per la reducció en la pròpia producció i per els principis després de valorització, d'eliminació i de seguretat. És molt important la seguretat que se li dona al rebuig, és a dir, el que queda després de valoritzar, el que queda després de reciclar, ha de ser segur no solament per a les persones, sinó també segur per al medi ambient. Això passa per uns criteris que tot el món sap, que apareixen en totes les directrius europees, que apareixen en tota la normativa, però que així, en aquesta comarca i en aquest consorci, no s'han produït. I en molts altres consorcis del nostre territori tampoc. Passa, en primer lloc, per maximitzar la implantació de sistemes de selecció i de depòsit. És a dir, el primer que s'ha d'intentar és reduir la producció de fem. I aquest és el primer pas. No què fem i per què estem produint tantes tones, hem de crear una planta immensa per a col·locar el fem. No, hem de procurar reduir. Després, evidentment, n'hi ha una altra cosa a la que els nostres governants i membres del consorci tampoc els ha preocupat. Són denúncies que se fan continuadament per part de la ciutadania, és l'eliminació d'abocaments incontrolats. Tens una llei
que te diu com se gestionen els residus, qui ho ha de fer, quines són les garanties, resulta que n'hi hagi abocaments incontrolats a les vores dels camins o enmig dels bancals, doncs tampoc te preocupa. I és un punt fonamental del que mai es parla quan es parla del consorci. Evidentment s'ha de treballar per a reduir la generació de residus habitant dia. I després s'ha de fer hi ha de fer una conscienciació, sensibilització i informació a la ciutadania en col·laboració amb les indústries sobre la importància de la disminució en la producció de residus i sobretot de com reciclar i com reutilitzar tot el que es produeix. Per això he parlat de diners, perquè de 7,8 milions que el consorci té per a publicitat i altres, ni un va per a educar, ni un va per a formar, ni un va per a explicar a la ciutadania com es recicla, ni un serveix per a incrementar els punts de reciclatge de la nostra ciutat, ni un. Tot això no és una alternativa que nosaltres inventem, és l'alternativa que planteja la pròpia normativa de residus. En aquests moments és més important des del nostre punt de vista invertir en formació i en educació que en la construcció de plantes, perquè la planta de Llanera no està feta sobre unes previsions de les nostres necessitats com a comarca, com a ciutadans, està feta amb altres idees. És fonamental entendre que tota la normativa sobre residus està plantejada sobre un principi que és la minimització i resulta que en aquestes plantes guanyaran més diners quan més tones entres. Això és incompatible i per tant alguna cosa no s'està fent bé. Entenem que s'ha de treballar en educació i formació i l'alternativa és agarrar l'àmbit de la comarca, fer plantes que s'adeqüen a les nostres necessitats, invertir en formació perquè molta gent ho comenta i acaba, crec que ja m'estic passant, ara com hem de pagar el tractament, ara no cal que reciclem, que ho facin ells. No, això no és la solució al problema. És veritat que resulta indignant pagar 2 vegades o que ningú t'expliqui per què estàs pagant, però al contrari, hem d'intentar minimitzar els residus i reutilitzar i afavorir el reciclatge per a pagar tots cada vegada més. Així hem de pagar menys el que menys contamina i més el que més contamina, cosa que tampoc està prevista en la reorganització. Crec que és interessant incidir, però al segon torn crec que serà ja aprofundirem més. Gràcies.